des del passeig de la Ribera, la carrossa de la Lira i fent la seva entrada en escena la colla Papa Rus, que ens porten un circ en un grup que aquest any celebra el seu 30è aniversari. Aquí tenen la colla Papa Rus, ara amb Panic at the Disco, un circ molt simpàtic que ve de la mà de la Societat Recreativa El Retiro, que volen agrair a la Manu, la seva modista, tot el treball que fa amb aquesta colla. It's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. Your favorite dream, can't you see, getting closer to surrender, 'cause you feel the feeling taking over.